ha paregut el concert de Pep Botifarra? M'ha paregut fantàstic i me sembla que possiblement sigui el millor d'aquestes jornades. Pense que este xic sap transmetre la cultura popular dels pobles que com este fan país. Pues la veritat que és superagradable, ens ha agradat molt la lletra de tot el tipus de música que ens ha fet i bueno, molt bé, hem disfrutat molt, ha sigut tot el solet però no aguanta bé. Ens ha fet disfrutar un ratet de totes les cançons típiques de València, unes conegudes, altres menys, però bé, un ratet molt, molt agradable. Que de lujo, que està molt bé i és que és la primera vegada que ha vingut així, no el coneixíem i molt bé. L'havia vist alguna altra vegada? No, ja t'he de dir que és la primera vegada. Hem anat a que mos el firme perquè escriu igual que parla. Mos agrada molt versos, cançons i de tot. Què és el que més destacaria de la seva actuació? Tot, perquè no s'ha esperat una banda o a l'altra, tot és igual. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres.